Llevis Negre, on va prometre a els padrins claustres que els padrins que guanyen menys de 600 euros no pagarien cap comissió. Mos han pres el pal. Mos van dir que la seva direcció havia aprovat els padrins que cobrassen menys de 300 euros dins d'aturats no pagarien comissió. I la nostra resposta va ser: li han pres el pal, senyor director, perquè no volen creure que vostè el vol llibrant a l'altre. Vostè sap que no hi ha ningú que tingui una pensió inferior de 100 euros. La pensió més baixa és la no contributiva de 2 membres d'una família i són 304 euros. Aquells rics són els que mos prenen el pal. Aquells rics que jo després de la 40 anys dient me varen tancar la porta i no vaig poder entrar. Aquells rics són els que la policia va haver de qüestions per poder xerrar amb la directora de comunicació. No pot ser que els rics que diuen la veritat i no mos publiquen res. Ha de ser la premsa alternativa, ha de ser la premsa d'internet, si publiqui les nostres paperes. Els diaris estan pagats, els diaris els llevarats de publicitat, com està passant a Barcelona. Qui és qui sap que a Barcelona, davant la caixa, cada dia hi ha una cacerolada. No ho sap ningú, no ha sortit a cap premsa, però sí ha sortit per internet i que ha fet la caixa, perquè només saben retallar, només saben fer de mal cirurgià. Té cames, també en sé jo. En el meu poble fet hi ha una cama, hi ha una destral i a fora cap un la cama. Ara, una altra cosa és que fa la cama tallada i em vol parlar l'altra i l'obrar. Ara, el ministre de Defensa, el Morenés, que antes estava a instal·lar-se una empresa de venda de missils en Gaddafi i altres països, ara necessita comprar una plataforma de defensa d'Europa que val 3.000 milions d'euros. Per això sí tenen tot pes. Per això sí tenen tot pes. Per fer palau de congressos inútils, per fer aeroports que són el doble de grossos de la necessitat. Són pelotazos, són robos. Aquesta mateixa plaça cada dia l'han de dobar. Això és un altre pelotazo, perquè ho haguéssim pogut fer bé des d'un principi. Tot és una mentida i una farsa. Els ciutadans han de començar a tenir la iniciativa. Els militars són col·laboradors dels poders fàctics i per tant ja ha començat a matar
no pot ser. I la Iglesia no diu res. Se preocupa de l'avortament de la dona. Però els mateixos no diu res. No pot ser. Protestam i protestarem. Recolzam a tota aquesta gent major que ha fet 3.000 anys i els hi hem pres escolta com el nostre millor. Dels meus estalvis m'estan cobrant un 8,5%. No pot ser això. ¡Vamos, Chorito! ¡Chorito de un chorito! Implica i torna molts els papers. ¡Chorito! ¡Vamos, nuestro dinero! ¡Ladrones! ¡Ladrones! ¡Nuestro dinero!